Camí de les 12 del migdia, ho recordàvem a l'inici del programa, repassant les efemèrides. Avui es commemora el Dia de les Persones Refugiades i avui volem tractar doncs, aquest tema des d'un altre punt de vista. Per això hem convidat aquí al programa el Jorge Regidor, ell és assessor d'estrangeria i advocat del CITE de Comissions Obreres. Jorge, molt bon dia, hola, benvingut. Molt bon dia. Què tal, com estem? Bé. Sí? Molta feina, suposo. No el dia d'avui, especialment, sinó durant tot l'any. Sí, és molta feina i molt variada també, no? Hi ha diferents tipologies i també has d'atendre a persones que estan en un nivell de desesperació doncs molt gran. I sobretot jo crec que a vegades un procés migratori és un procés de dol molt gran. No tan sols el canvi d'un país per l'altre, sinó a sobre hi ha causes que darrere, que a vegades us costa que s'expliquin per por, per neguit, per lo que sigui, no? I jo crec que no estem acostumats a nosaltres a viure una situació d'aquest tipus tan dura. És els juristes que us dediqueu a aquest tipus de temes, entenc que heu de fer molt de psicòlegs, eh? Ha de ser una feina complicada. Sí, sí, també al final... és una feina transversal, al final. Sí, sí. Primer et volia preguntar per la condició de persona refugiat o refugiada, perquè moltes vegades, quan parlem de processos migratoris, crec que ens confonem una mica. És a dir, no tothom que ve d'un altre país a instal·lar-se aquí a casa nostra, a la recerca d'una oportunitat, fugint d'una guerra, ja veurem per quines causes, però no tothom que arriba a casa nostra ho fa i ho fa amb la condició de refugiat. Hi ha persones doncs això, que són sol·licitants d'asil, parlem de pàtrides, parlem persones desplaçades. Realment, qui és refugiat? Vale. Nosaltres, la llei d'asil, que data des del 2009, estipula el que és el dret d'aquest reconeixement. Uh-huh. Llavors, dintre d'aquest reconeixement estarien les persones que són refugiades, que són les que directament doncs, venen fugint del que és comunament coneixem com un conflicte bèl·lic, o per uh-huh. opinions polítiques, o per raons de raça, nacionalitat, sexe, etc. I després hi ha la segon vessant de l'article de la llei d'asil, que es considera la protecció subsidiària. Aquesta protecció subsidiària s'entén en aquells casos on no entraria la seva petició dintre dels primers com a refugiats, però hi ha un temor, hi ha un problema greu que si hagués de tornar al seu país d'origen, doncs atentaria contra la seva vida. I després l'altre vessant, que passa, per exemple, amb els ciutadans de Veneçuela més comunment, segons les estadístiques que tenim, serien les raons humanitàries. Les raons humanitàries seria com la tercera pota, diguem, o almenys també el meu criteri i el criteri de molts advocats, és la tercera pota del tema de la protecció internacional. Vull dir, llavors, entenem com a protecció internacional les persones que demanen que tenen les causes de refugiats, uh-huh. o les que no la tenen, però podria ser una protecció subsidiària, i en l'últim cas, unes raons humanitàries, que podria ser, doncs, en el cas de Veneçuela, per la situació del país, arrel d'una nota de l'ACNUR que va emetre fa ja 2018, si no recordo malament, doncs que per aquesta via és per on es reconeixen la gran majoria de ciutadans de Veneçuela. Uh-huh. Motius polítics suposo que també n'hi ha, no? Hi ha algunes persones, algunes veus dissidents, no?, amb el sistema polític que tenen en el seu país que també han de buscar refugi. Al cap i a la fi, hi ha motius, no és el més habitual, al final, les persones que... si se'ls concedeix l'estatut de refugiat per motius polítics, no és la gran majoria. Uh-huh. És poc reduït. Llavors, de Veneçuela, evidentment, de Nicaragua també, d'altres països, doncs demanen, sobretot de la Llatinoamèrica, que és el perfil que més tenim aquí a Sant Feliu, doncs demanen per motius polítics, però al final per la qüestió del país, de violència general, per en el cas de Colòmbia, de persones desplaçades, per el tema de la que va ser la guerra de Colòmbia, el tema de Cuba també hi ha algunes persones, perquè almenys sí que són contràries a la situació política de Cuba, però no tenen un càrrec, vull dir, no són polítics ni res, no? Llavors al final, clar, per aquesta via, doncs al final li desestimaran, o sigui, has de demanar
demanar les causes per un context molt general, no? Que al final de la llarga doncs es desestimen la gran majoria de peticions. Uh-huh. Per tant, és complicat, no?, aconseguir aquesta condició de refugiat o refugiada. Sí, és complicat en les estadístiques que tenim ara mateix. Uh-huh. Des de, posaria les dades de tot l'any 2023, hi ha més de 160.000 peticions de protecció internacional del dret d'asil a Espanya. D'aquestes 160.000 s'estan denegant pràcticament més de la meitat, molt més de la meitat, i es donen, es concedeixen, la gran majoria, de la que es concedeixen són de països de l'Àfrica subsahariana, uh-huh, d'alguna persona de Mali, d'alguna persona de Síria, etc. O persones que vinguin de Costa d'Ivori, per exemple, uh-huh, que són persones que segurament hi ha aquests motius que sí que són motius per ser persones refugiades. Motius que potser són de conflictes bèl·lics, que hi ha molts a l'Àfrica, o matrimonis forçats, o persones que són LGTBI, homosexuals, perseguides, etc. I aquests sí que són motius que es donen real. La gran majoria, o la resta, de perfil que venen de Llatinoamèrica, excepte quatre casos, doncs alguns van per el que es diu la protecció subsidiària, perquè són persones que potser, en el cas d'Honduras, d'El Salvador, tema de les mares, per exemple, uh-huh, doncs se'ls va per aquesta opció, perquè evidentment si te retornessin al seu país podria perillar la seva vida. I finalment l'últim cas sempre és per raons humanitàries, que si miren les estadístiques, raons humanitàries a ciutadans de Venezuela s'aconsegueix pràcticament tot. Uh-huh. Estava pensant, tots aquests casos, que són molts, que es desestimen, es poden recórrer o un cop inicies la via legal per aconseguir-ho, uh-huh, allà s'acaba? És a dir, quan es denega o...? Quan es denega es pot recórrer, en aquest cas es denega ja un termini davant de l'Audiència Nacional, que és qui resol aquests temes, però al final pràcticament no contesten, pràcticament. O sigui, al final s'entén que el teu, uh-huh, recurs ha quedat desestimat i al final la gent opta per altres vies de la llei d'estrangeria. Uh-huh. Pues, el que pot ser un arrelament social o moltes vegades pues, molta gent et ve i diu bueno, he trobat parella i mira, al final em casaré amb un ciutadà espanyol o europeu, el que sigui, no? Però al final acaben derivant-se en altres vies de lo que és l'arrelament social o l'arrelament per formació, altres vies de la llei d'estrangeria normal i corrent. Uh-huh. Sí. La tramitació, entenc que és llarga i és complicada, no? Sí, la veritat és complexa, llarga, farragosa i nosaltres també com a col·lectiu, advocats, sindicats, el col·legi d'advocats i totes les entitats, uh-huh, doncs, ens queixem del procediment, que part del procediment va variant segons l'època. Èpoques que era d'una forma, ara és altra, èpoques que es demanava cita prèvia, ara aquí a Barcelona hi ha un telèfon que funciona 2-3 hores al matí, uh-huh, pràcticament, evidentment, amb el volum que hi ha, doncs, no t'agafen mai el telèfon, clar, has d'estar trucant, i bueno, en altres províncies d'Espanya pues, funciona diferent. Uns van per mail, uns altres per, uh-huh, cita prèvia presencial, un altre has d'entrar a una pàgina web i treure la cita, que també costa de trobar, i evidentment això al final a la gent els hi desespera, uh-huh, i desisteixen. I és una llàstima perquè potser sí que desisteixen perfils de persones que són potencialment refugiades o dispensades d'aquesta protecció subsidiària. I tenim, per exemple, jo tenim casos aquí a Sant Feliu de gent, de persones que eren al seu país víctimes de violència de gènere, masclistes, amb documentació real de que, uh-huh, si tornessin al país serien assassinades i la falta de cita fa que al final la persona desisteixi i, uh-huh, i ho deixa estar. I al final pues, es regularitzi per altres vies de lo que és la llei d'estrangeria. Uh-huh. Déu-n'hi-do. Abans parlàvem de les causes. Aquí a Sant Feliu, per exemple, per agafar-ho com a proximitat, no? La majoria de causes, quines són? Bueno, pues des de, com el perfil és sobretot el que tenim aquí és de Llatinoamèrica, pues la majoria de les coses són per la situació del país. Colòmbia, per exemple, a Bogotà, per exemple, pues molta gent de que ha migrat de Venezuela estan creant, diríem, suburbis o guetos, no? Uh-huh. a les afores de la ciutat, i això està provocant molta delinqüència. Al Centroamèrica hi ha molt el problema de les mares, que ara pues, surt molt a les notícies pel tema del Salvador, que Bukele ho està posant
en les seves polítiques, que no entraré a debatre, però clar, aquí hi ha molta gent que està fugint per cap. Doncs, jo, aquí hem trobat, per exemple, que ens han dit persones doncs, que l'havien cremat el seu negoci, havien matat els seus familiars, nens que havien a l'escola i que els havien doncs, amenaçat de mort, i al final doncs, la gent ha acabat fugint. Llavors són causes molt, ja des, no tan de polítiques, no arriben tant al perfil, i és molt un perfil, doncs, diguem-ne, per aquest tipus de motiu, per anar fugint, perquè ja la violència que hi ha doncs, és molt desestructurada. Uh-huh. I el perfil, dius que sobretot persones de Llatinoamèrica, però acostumen a ser persones joves, homes, dones, és a dir, qui acostuma a demanar aquesta condició? Sí, al final són persones amb família, sobretot, que venen. Uh-huh. L'avantatge que tenen, entre cometes, és que aquestes persones de Colòmbia, persones de Perú, doncs no necessiten el que és un visat d'entrar, com abans sí que es demanava. Llavors, el no tindre aquesta necessitat de visat, com per exemple hi ha en altres països, doncs, per exemple doncs Marroc, o per exemple, que sí que han de demanar un visat al consolat d'Espanya, doncs ells, evidentment, poden entrar amb el passaport, amb anada i tornada, i després aquí doncs, demanar la protecció internacional. No? I bueno, doncs mira, doncs vinc, demano perquè vinc fugint, perquè... Bueno, pues, m'han cremat el negoci, a la feina m'han posat problemes, el que sigui. No? I normalment pues, solen ser famílies, també. A vegades gent jove que busca un futur, però més de persones grans no és el perfil. Vull dir, més de 60, 70, al final les queden allà. A banda d'aquesta facilitat, no? pel fet de fer servir doncs, això el passaport per anar i tornar, suposo que hi ha altres variables, no?, que fa que Espanya sigui un país d'acollida, no només la pròpia societat, no?, que ho ha demostrat moltes vegades, cada vegada que hi ha hagut una crisi humanitària que s'hi ha bolcat, malgrat l'extrema dreta, que és un tema en el que tampoc entrarem, malauradament. Però em refereixo que suposo que hi ha altres motius pels quals venen aquí a Espanya o a Sant Feliu. No sé si, per exemple, la llengua, com que són persones llatinoamericanes, doncs la llengua suposo que és un... No sé si tenen lligams familiars o de persones conegudes o hi ha un efecte crida, no?, d'altres persones que han vingut i que els hi ha anat bé i per això, doncs, ells... Al final, no és el... t'haig de dir i que no és els dels països que més... sí que té, rep sol·licitants de protecció internacional i molta immigració, però no és dels països que més rep a Europa. I això les estadístiques són les que són. I aquí hem anat a l'estadística de Sant Feliu i tenim un 8% només de persones estrangeres. Vull dir que és molt baix. Llavors, les causes... Doncs passa com suposo quan van migrar moltes de les persones, que tota la meva família també, que van migrar. Doncs al final tenia un conegut o un familiar, encara que sigui doncs, un cosí, o diu, no, és que tinc una germana o un amic de la meva germana o un nebot que va vindre per aquí. I al final acaben vindre per aquesta via també, no? Molta gent i acaben pues, vivint en el pis on viu la germana, etc. I després, pues, una vegada ja porten més temps i es poden regularitzar, doncs al final pues, ja la gent comença també a una mica a la seva vida independent, però al final jo crec com totes les migracions, vull dir, si coneixes algú, millor. I els motius també, evidentment, hi ha motius econòmics de sortir d'aquesta situació de pobresa, de delinqüència, i sobretot per al futur dels seus fills. Molta gent ens ho diu, molta gent a vegades ens ve i ens diu, primer vull regularitzar els meus fills i després jo, i l'efecte és que és a l'inrevés, perquè primer t'has de regularitzar tu i després el fill, i molta gent això els hi costa. Clar. Quins drets tenen aquestes persones quan arriben aquí al nostre país? Bueno, doncs donen el dret, per exemple, el dret més bàsic que sempre els hi diem, és el dret del padró, perquè el padró pues, dona la possibilitat, evidentment, d'accedir en el cas de menors pues, a les escoles. Evidentment, no podem tenir un menor que no estigui escolaritzat, a l'assistència sanitària, a després poder acreditar els anys suficients per poder regularitzar-se per vies de la llei d'estrangeria i altres drets, pues, com per exemple pues, el que seria tot la... drets econòmics i d'ajudes no, perquè no tenen residència legal, altre el que sigui pues, assistencial, Càritas o de Creu Roja, que així ho considerin. No? Com es fa l'acollida? Aquí a Sant Feliu, per exemple, tenim un pis, no?, que gestiona Creu Roja on hi poden viure doncs, persones
Bueno, l'acollida, a veure, jo diria més com a jurista, l'acollida sí. Ho porta més la tècnica d'acollida. Uh-huh. Entenc, a veure, nosaltres el que fem és la primera acollida, que s'explica les seves causes, uh-huh. I després jo ja porto la part més jurídica de les persones que necessiten regularitzar per una via, per l'altra, uh-huh. Per el que sigui. Al final és una vessant molt gran i depèn de cada causa. Uh-huh. Clar, és difícil... vull recordar, abans que se'ns passi, que el Dia Mundial de les Persones Refugiades, ja fa uns quants anys que es commemora aquí a la nostra ciutat, avui, que és el dia, no?, el Dia Mundial de les Persones Refugiades, es farà un acte a la plaça de la Vila, 5:45 de la tarda. Hi haurà una concentració de les entitats del Consell Solidari, després hi haurà diversos parlaments i a les 6:10 es llegirà el manifest que s'ha escrit a càrrec de les entitats del Consell Solidari d'aquí de la nostra ciutat. Com dèiem, Jorge, tradicionalment Espanya i especialment Catalunya ha estat sempre un país d'acollida, sí. No? Sí, és un país d'acollida que, a la fi, també parla també la seva situació i evidentment, un país d'acollida pel volum que rep de persones, sobretot de Latinoamèrica, per un tema d'idioma, això no ho podem tampoc negar. Uh-huh. El que hem de és establir polítiques que aquestes persones s'integrin, evidentment, i a més és que mirem les estadístiques i es demana, se necessita perfils, vull dir, al final la Seguretat Social demana contractació de fora, de dintre, o evidentment donar resposta a aquelles persones que venen fugint, que això sí que no és indubtable, o sigui, ho faria qualsevol persona, no tinc dubte. Hi ha una qüestió que no sé si molta gent té clara, i és que les persones refugiades... No tornen al seu país, és a dir, es queden al país de destinació. Sí. Ho dic perquè, de vegades, no, dona la sensació que és una situació transitòria i, clar, és una cosa encara més dura, no? Perquè sí que hi ha persones que fugen del seu país però tenen l'esperança, no, de tornar, perquè la situació ha millorat, perquè hi ha un canvi de govern, pel que sigui, però un cop tenen la condició de refugiats aquí a casa nostra, per exemple... ja no poden tornar al seu país o...? Haurien de tramitar el que seria ja la nacionalitat. Uh-huh. Seria la fórmula per després poder tornar al seu país. Però, clar, al final, ja quan ja la persona ja porta molt de temps aquí, doncs, bueno, hi ha de tot, però no és l'habitual. Ara, per exemple, en el cas d'Ucrània, que està venint molta gent... Uh-huh. Desplaçada, sobretot va ser quan va començar el conflicte, ara no tant, però clar, hi ha molts perfils de gent que ja segurament es quedarà aquí. Va uh-huh. passar també amb la guerra de Bòsnia. Molta gent també es va quedar aquí. Al final tenia Síria una protecció... Síria també, no? Suposo. Síria va una mica per onades. Al final no arriba tant aquest perfil aquí. Uh-huh. Síria, vull dir, Síria, Afganistan, són perfils més que estan a països més del nord, vull dir, uh-huh. que siguin a Anglaterra o a Alemanya o a Bèlgica. Vull dir, miren les estadístiques del Ministeri de l'Interior i concessions que es donen a ciutadans de Síria, Afganistan, no arriben ni als 2.000. Estem 2.000, 3.000 persones en tota Espanya, vull dir, i clar, i en canvi de Venezuela a Colòmbia hi ha més de 100.000 peticions, vull dir que el volumen és molt alt en aquest sentit, i entenc perquè és un tema cultural, idioma, etc. Però no és tan alt. Al final, de Síria, Afganistan, jo, de fet, em trobo molts pocs casos aquí a Sant Feliu, de Síria, Afganistan, pot trobar algú, però no és el més habitual. No és el més habitual. Jorge, si alguna persona ens està escoltant i es troba en aquesta situació, no? On s'ha d'adreçar? Com pot començar a tramitar i a regularitzar una mica la seva situació aquí? Primer és, bueno, aquí servia la primera acollida i després que li derivin amb el jurista i sobretot que una recomanació que la gent no se'n refi a vegades de pàgines d'internet, de TikToks, que a vegades no donen una realitat. A mi m'ha passat moltes vegades de tindre que estar constantment dient a la gent que no es refi d'aquestes pàgines, que estan dient una cosa que després a la realitat és una altra, que després no estan a les lleis, vull dir, uh-huh. i després nosaltres tenim contacte cada setmana amb l'oficina d'estrangeria, parlem, discutim amb ells, vull dir, que s'assessorin bé, que preguntin, hi ha aquests serveis als ajuntaments, no sols aquí, hi ha altres, i jo crec que
és un servei gratuït que espero que funcioni i que l'utilitzin. Missatges que es donen, dius, i segurament estafes que es produeixen, no? Jugant sí. Amb la il·lusió i amb la desesperació en molts casos. Sí, no? Ja. Gent... sobretot en el tema de les cites. Però al final el tema de les cites no tenim cap altra opció fins que el sistema, el govern, canviï i posi una altra fórmula. La final de la desesperació de la gent, pues, si pensi, algú li diu que li trobarà la cita, pues, bueno, pues, millor que millor. Però al final el mateix és la misma fórmula que pot fer servir ell o jo anant buscant cites. No hi ha una altra. És una desesperació, però és que no hi ha una altra. Llavors, si és conscient d'això, que sí, jo sempre ho dic, que sigui clar, si tu vols pagar una persona perquè et busqui la cita, ho pots fer, però sé que siguis clar de que també t'ho pots fer. Vull dir que no hi ha cap probabilitat d'èxit. Ja. Doncs Jorge Regidor, recordem, assessor d'estrangeria i advocat del CITE de Comissions Obreres, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al programa. Doncs a vosaltres. I per haver-nos explicat doncs, com funciona tot plegat. Sí. I ser conscients una mica de la dimensió, no? de tot plegat i que qui marxa del seu país no és per gust, sinó és per anar de vacances. És per una força major. Correcte. No, i si no, ja vens amb un contracte de feina, que està a la llei d'estrangeria, que sempre també ho dic, o sigui, les ofertes de països d'origen estan i es troben en un catàleg d'ocupacions si entres per aquesta via, si no, evidentment, pues, costa l'altre, però perquè hi ha una desesperació. Jorge, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Adéu, bon dia.